inclús frustracions que m'han ajudat a aprendre i a millorar, i una d'elles és entendre que moltes vegades quan treballem amb víctimes de violència no treballem amb víctimes d'un fet violent, sinó que treballem amb víctimes d'un procés de violència. I això ho parlat a nivell de papers, a nivell de discriminacions velades com pot ser els veïns, però també pot ser, si parlem, per exemple, d'altres realitats violentes, d'altres realitats que es poden dir difícils o desagradables, com pot ser el tema del padró, com pot ser, per exemple, pèrdua d'estatus social, pèrdua d'estatus salarial, tenir la família lluny. Hi ha una sèrie d'elements que tots coneixem de la vida quotidiana de l'immigrant que són desagradables, que dibuixen un panorama molt traumàtic, que es pot dir difícil, es pot dir com vulgueu, però que totes elles juntes són un caldo de cultiu perfecte perquè el dia que arriba una discriminació, diguem, encara i ulls, tot això salta. Salta i no trobem una reacció normalitzada, parlant així en brut, sinó que trobem una reacció forta, greu, perquè no estem veient la reacció d'una víctima d'un fet de violència d'un procés que pot haver durat 2 anys, 3 anys, el temps que sigui, però certament la incorporació de la immigració a Catalunya o a Espanya és un procés difícil i que comporta molts moments de violència. Jo en dic violència, hi ha gent que en diu dificultats, però per mi són moments de microviolència o realitats violentes. Doncs bé, a mi això m'ajuda a entendre les reaccions de les víctimes i al centre on treballo, el centre d'exili, ara en parlaré una miqueta, ho tenim molt present això. Però també tenim present altres coses, per exemple, a qui va parar aquesta violència? O sigui, és molt diferent treballar amb una persona que ha tingut un creixement, una educació, un referent emocional ferm, un referent estable, que no una persona que ha tingut una infància dura. La reacció com a víctima és molt diferent. I per tant, a nosaltres, com a entitat en la qual hi ha psicòlegs i psiquiatres, ens toca conèixer això, per treballar-ho, perquè la reparació mèdic-psicosocial ha de tocar tots els aspectes. Però també hi ha altres factors, per exemple, la proximitat de la víctima. És molt diferent que, no entraré a jutjar-ho, però és molt diferent que l'agressor sigui una persona coneguda o un referent proper, que no que sigui un desconegut o una persona aliena. Però també la intencionalitat. O sigui, hi ha fets traumàtics que són fortuïts, atzarosos o que en diuen catastròfics, però també són traumàtics, i altres fets que són intencionals, que són el que són les atrocitats. Evidentment, la paraula atroç és un adjectiu molt greu, però hi ha realitats atroces que tenen una connotació molt més greu per la víctima per la seva intencionalitat. És un cas de cultiu en el qual no només se li ha prohibit entrar biquini, sinó que a més ha tingut problemes amb el padró, ha tingut problemes amb els fills que els té a l'Equador, ha tingut problemes amb el metro perquè aquí ningú se m'assenta ningú i aquí tampoc perquè s'ha hagut d'un altre color. Hi ha una sèrie de realitats que totes elles dibuixen un panorama hostil. Doncs bé, què fer amb tot això? Doncs no ho sé, però en tot cas jo us dic el que jo faig o el que fem al Centre Exil. Al Centre Exil treballem amb psiquiatres, psicòlegs i un treballador social, que soc jo, i apostem per un enfoc integral. Com us deia, hi ha realitats microviolentes, per tant cal conèixer-les. No podem només reparar la discriminació biquini, com deia Escòcia, sinó dirigir-se a la resta de facetes que aquesta persona no funciona. Si no té papers, no té treball, si no té vivenda, si no ha demanat les beques que hauria de demanar, i per tant conèixer-ho i posar solucions és una de les primeres peces per treballar amb aquestes persones. No podem atacar o dirigir-nos a un fet sense resoldre la resta de fets que no estabilitzen la persona. Però també ho fem amb proximitat, amb empatia, amb horitzontalitat, intentant no guiar els usuaris com si fossin mines, sinó intentant que això ho construïm entre els dos. Intentem que el referent, posem pel cas que li porta el cas de discriminació, sigui conegut. Jo derivo algú a l'Alícia, li dic on és, inclús si que l'acompanyo, i no li envio a B2 a l'Hospital 49 perquè això és un altre cop una realitat violenta. Es perdrà, no el trobarà, tu no sabràs qui és, i això genera distància i genera desconfiança. Doncs bé, la coordinació vinculant, les coordinacions vinculants i les coordinacions humanes properes són molt terapèutiques. És molt terapèutic tractar les persones com persones, no com a malalts. Tenen reaccions estranyes, però no són reaccions de malalts, són reaccions normals de víctima. Aquest és un concepte que ve de la física.
Bé, em sembla que ha sigut molt directe, no sé si amb això ho deixaríem aquí. Moltes gràcies.